tornaig. Que has continuat temporant, la sosse pura cal. Tinc tot el que tu jurat, i has jurat tot l'edat. Pocrot, i el timo és bo. Pocrot, i l'alquimista. Pocrot, sóc un anarquista. Tot jo traïsta. Pocrot, tenes hasta aquí. Pocrot, tens de l'energia. Pocrot, la base de l'eixir. Tot un apel, ja n'hi ha dit.